Bon dia a totes i tots. Avui vos presentaré una metodologia per a pronunciar correctament els sons en valencià, amb la qual cosa, primer, en les classes, ja vos he presentat este PDF amb els casos en què la E en posició tònica s'ha de pronunciar oberta i també en els casos en què la O en posició tònica s'ha de pronunciar com a O oberta. D'acord? És a dir, per a tindre-ho ben clar, hem de separar sil·làbicament una paraula i la posició tònica és aquella en què recau el colp del so. D'acord? En aquest cas, lògica, l'O seria la posició tònica i la resta de síl·labes, les posicions àtones. Doncs bé, tenint en compte i al costat este material, ens n'hauríem d'anar a la pàgina de SAO, Sistema d'Ajuda a la Lectura en Veu Alta del Valencià, per a utilitzar-la. I s'utilitzaria de la següent manera, és a dir, qualsevol text escrit en valencià ens serviria per a, primer, copiar-lo i després col·locar-lo en esta caixeta que veieu ací, que posa anotació ortoèpica en quadre de text. D'acord? Després, ací, d'acord, aquestes remarques que teniu en groc són aquelles que quan llegiu, per exemple, este PDF, per exemple, llegiu la regla fonètica número 4, E tònica més R seguida de consonant, cert, per exemple, doncs aquestes regles el que fa el sistema és sintetitzar-les, identificar un text i localitzar-les en el text. Llavors teniu, per exemple, en E tònica més R, d'acord? Tenim, per exemple, vejam, la paraula obert, d'acord? E més R més consonant. Tenim ací, en esta paraula, que segueix la regla fonètica número 4 de les Es. I així establiu una mena de paral·lelisme a l'hora d'estudiar-vos primer el PDF amb les regles i després a l'hora de pronunciar o de fer àudios amb el mòbil per comprovar si pronuncieu correctament les coses, practiqueu d'esta manera, al cap i a la fi tot allò que vos isca ací, però no és tan difícil com recordar-vos les primeres sessions en què vos estudieu els sons. No cal tindre molt ben estudiat el PDF, sinó que ací ho teniu marcat i llavors hauríeu de pronunciar allò que vos apareix en el text en groc, com veieu a continuació. Unes remarques que m'agradaria dir és que la O tatxada per la meitat no es pronuncia esta R, per exemple, esta S en què damunt teniu una Z, és que esta S és sonora, però és sonora quan després d'eixa S tenim una vocal, qualsevol vocal, però també una B, una D, una Z, una F, una M, una V baixa i també una R i ja està, d'acord? I una G. Si no l'he dit, també una G. I això és a dir, gastats mai. No els he gastats mai, d'acord? Doncs ací la S en contacte amb una M, doncs com que M és sonora i no és E, d'acord? Perquè gastats poc. Ací la S seria una S sorda, però gastats massa, doncs esta S seria una Z. Doncs bé, i alguna cosa més és que extra, KS, extra. I una errada, tenim també, esta posició és que la O és oberta, cobre, i també un error és en el cas de les apostrofacions. Ací posa sancionador a l'empresa, d'acord? Doncs R17 i punt i coma és un apòstrof, d'acord? Perquè no ho tingueu en compte. Per la meva banda era això, que establiu un paral·lelisme entre el PDF que ja vos he ensenyat en les classes sobre les obertes i les Os obertes i després comenceu a fer àudios o a llegir-los en veu alta de qualsevol text en apunt i col·locar-los en esta pàgina que vos ajuda a la lectura en veu alta en valencià. Per la meva banda era això. D'acord?